hem aprovat els plecs per treure concessió al bar cafeteria del Montsecopa. Aquests plecs es posaran ara en exposició pública durant 20 dies. Són uns plecs que hem ja consensuat amb l'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa, amb el Parc Natural, que també doncs, hi ha donat el seu vistiplau, i que, com sabeu, doncs, pretenen treure concessió a la gestió i explotació d'una bar cafeteria a la part del fort del Montsecopa, dels visitants, per donar servei als visitants, amb servei de bar cafeteria, també tot el tema dels lavabos i de mantenir també tot l'espai interior i exterior. És un procés obert mitjançant concurs, per tant es pot presentar qui vol. La concessió serà per 10 anys més 5 de pròrroga, per tant amb un màxim de 15 anys, amb un cànon anual que demanem de 3.000 euros anuals. Les obres d'adequació d'aquest espai les assumeix l'Ajuntament. Recordareu que tenim pressupost municipal i la subvenció del Pla de Foment, i a l'empresa que es presenti per la concessió li demanem que ha d'assumir la inversió del que és l'equipament de la cuina, del restaurant i tot el que és el mobiliari. Una inversió estimada que han fet els serveis tècnics al voltant dels 40.000 euros. Això és el que li demanem a les persones, a l'empresa que es vulgui presentar. Preveiem que això es pugui obrir com a servei al voltant de la primavera de l'any 2017. Com obligacions també us deia, fer càrrec de l'equipament de la cuina, tota la neteja de l'espai públic, la neteja dels lavabos, evidentment tot el tema de deixalles, que haurà de fer doncs, les deixalles i baixar-les a baix en els contenidors corresponents, mantenir l'espai exterior net. Limitem l'accés en temes de mobilitat, només podran pujar dos vehicles a la persona que tingui la concessió, i per tant tots els clients evidentment hauran de pujar a peu, però també doncs, les persones que tinguin la concessió del bar doncs, hauran de pujar amb dos vehicles i no es permetrà que els proveïdors puguin pujar a Sant Francesc, per tant haurà d'establir algun sistema de magatzem a baix o a dalt i pujar ell doncs, amb algun vehicle propi. Els horaris, de moment nosaltres plantegem que durant 7 mesos, aproximadament entre abril i octubre, inclòs des de abril i octubre i també el període de Setmana Santa quan no estiguin aquests mesos, que s'hagi d'obrir durant cada dia, excepte un dia que els donaríem la possibilitat de fer descans del personal, per tant ho podrien tenir tancat, i la resta de mesos de l'any, aquests la resta de 5 mesos, haurien d'obrir sempre caps de setmanes i festius. Això és el mínim que nosaltres demanem. És probable que algú, si algú es presenta, pugui dir, doncs mira, jo obriré tots els dies de l'any. Això és el mínim que nosaltres els hi demanem. Demanem també que han de ser un punt acreditat de l'Associació Turisme Garrotxa i el Parc Natural, per tant han de poder donar informació i ser un punt acreditat. Els hi demanem també que en 2 anys estiguin acreditats amb la Carta Europea del Turisme Sostenible, amb la Carta CETS, també doncs, amb coherència en l'espai que estan, i que hauran de respectar doncs, les normes d'ús que tenim aprovades del Montsecopa i que qualsevol altra activitat que es vulgui plantejar al Montsecopa diferent a la de bar restauració doncs, necessitaran la pertinent autorització municipal. Demanarem ara el projecte, doncs, ens han de presentar una mica de projecte de disseny, una mica d'interiors, una oferta gastronòmica, que veureu amb la documentació que us enviarem doncs, que té un pes important, l'oferta gastronòmica i de gestió, i a partir d'aquí doncs, les millores que vulguin plantejar. Això, com dic, ara s'exposarà, es farà exposició pública la setmana que ve i durant, em sembla que és un termini de 25 dies per presentar les propostes. A nosaltres ens sembla que el model una mica seguia és el model del bar restaurant que hi ha al Parc Nou, que és un model doncs, de bar, cafeteria, que hi pots anar a l'estiu doncs, a fer algun sopar, hi pots anar a fer algun esmorzar. Bé, aquest ens sembla que és un model interessant, que sabem que econòmicament
doncs és viable, perquè al final, a part de donar un servei, aquí hi ha d'haver algú que s'hi ha de poder guanyar la vida, i per tant hem d'intentar trobar un equilibri entre aquests dos elements.